Ei, Bart, no creus que després de tants anys als barracons, ara que ja estem tranquils a la nostra nova escola, no ens mereixem unes vacancetes? Doncs mira, Agnès, ara que ho dius, em sembla molt bona idea. Què et sembla si anem a Itàlia? Visitem el Coliseu, mengem pizza... A mi em ve de gust anar a Nova Zelanda. Té uns paisatges impressionants. No, anem a Xina millor, la Gran Muralla, o a Egipte i veiem les piràmides, o a Brasil i veiem una samba. I si anem al Japó, a conèixer els temples i a menjar sushi? Jo vull anar a Argentina i visitar Buenos Aires. No. Anem a Mèxic, al llac Xochimilco. Allà podem veure els axolots. I si anem a Austràlia a fer surf i a veure l'òpera de Sydney? Anem a Xile, als Andes? Ja ho tinc! I si anem a tots aquests llocs a la vegada? Per què triar-ne un si podem anar-hi a tots? Com? T'has begut l'enteniment? Sí, Bart, sí. Podem fer la volta al món en 80 dies, com el Phileas Fogg. Doncs mira, em sembla perfecte, perquè nosaltres tenim molta feina, que l'escola no es vigila sola. Què et sembla si els nens i les nenes de 5è i 6è ens munten un bon itinerari per poder anar d'un lloc a un altre? Una vegada sapiguem per on hem d'anar, totes les classes ens podrien fer un petit tastet de cada país. Genial! Som-hi!